amb aquesta botifarrada que es fan aquí a les Geres del Riu, que a hores d'ara és l'únic tros de territori que estem ben segurs que no es coneix. Voy a ver lo que esperamos y esto. A buen mirar, todo, ¿vale? ¿A qué hora? S'han dit moltes coses de l'atletisme i del que reivindiquem. No és cert que estem en contra de res. El que reivindiquem és allò que en el 2006 es va treure el ple. Estan desinformats perquè l'Ajuntament no ens ha dit res sobre el pla que teníem de remodelar la nostra zona. Ens hem enterat gràcies a la gent de Gramenet i a l'Associació del Raval. Volen construir 4 blocs de 17 pisos en planta baixa. I bé, només nosaltres hem donat suport a aquest acte perquè com un organisme del jovent crític de la ciutat creiem que l'especulació urbanística, en aquest cas amb la construcció de gratacels, és un dels fets que ens mou més i ens preocupa molt al jovent de la nostra ciutat per la impossibilitat d'accés a l'habitatge. Sobre quién hablaré más y sin los mismos. Como vayas a tu escuela, no tengas prisa para meterme, que yo también me cago en lo que ya sabes. Realment a Santa Coloma el que necessitem, jo almenys que tinc 2 nens, m'agradaria molt poder portar-los a un parc, a algun lloc, i no que els meus nens vegin que la seva ciutat és només monuments d'aquesta caliu, d'aquests piolí, d'aquestes coses. I bueno, aquí està l'Alba, i a mi m'agradaria que l'Alba i el Iago, que també està per aquí jugant a la pilota, poguessin disfrutar i sobretot que se sentissin orgullosos de ser de Santa Coloma, com sento jo.